Bones! Estem a Vila-rodona, a prop de casa, descobrint pues, una breda i un combrari, mal menys. Vale? El veïnat deixant imatges, és accessible a tothom i espero que sigui xulo. Vale? Entraré. Això és la merda que hi ha per la gent que ve incívica a fer alguna barbacoa. I mira que l'entorn està xulo, però ple. Thank you.
descobrint Vila-rodona. No sóc campanar. Anem a veure les seves fonts. Bueno, a veure què trobem.